Perpinyà, on ens trobem avui per celebrar aquesta diada solidària organitzada pel Comitè de Solidaritat Catalana, amb la que volem mostrar el nostre suport, un cop més, als nostres presos i preses polítiques, exiliats i exiliades i represaliats. A més, també mostrar la nostra repulsa, evidentment, a tot aquest any d'ignomínia, d'homofòbia i aplicació de l'odi penal per part de l'Estat del país veí. Catalunya Nord ha pensat necessari recordar aquest any i un any que ha tingut repercussions fins al dia d'avui. Exiliats i exiliades, ni cap de les persones represaliades. Som molt conscients que tant Jordi Sànchez com Jordi Cuixart, Oriol Junqueras, Quim Forn, Raül Romeva, Josep Rull, Jordi Turull, Carme Forcadell i Dolors Bassa continuen tancats injustament a les presons i haurien de ser lliures. El dimarts 16 d'octubre feia un any que eren a la presó Jordi Sànchez i Jordi Cuixart. Fa 379 dies que van tancar-los per ser qui eren i per representar el que representaven. No pas pel que van fer o diuen que van fer. El vicepresident Oriol Junqueras i el conseller Quim Forn porten a dia d'avui 362 dies empresonats. Els consellers Jordi Turull, Josep Rull i Raül Romeva i la consellera Dolors Bassa, 253 dies empresonats. També la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, 253 dies empresonada. El president Carles Puigdemont, les conselleres Clara Ponsatí i Meritxell Serret, els consellers Toni Comín i Lluís Puig, un any a l'exili. La diputada Anna Gabriel, 250 dies a l'exili, i la diputada Marta Rovira, 220 dies a l'exili. En l'intent d'escapçar el moviment independentista, l'estat espanyol ha empresonat dirigents polítics, acusant-los de crims com el de rebel·lió, per haver ajudat a preparar un referèndum que, si l'estat espanyol respectés les seues obligacions constitucionals i internacionals, hauria d'haver estat reconegut com a legal i legítim. Doncs sí, Júlia, no ens oblidem tampoc de tantes i tantes persones afectades que han patit i pateixen la venjança de l'Estat. 1.066 ferits l'1 d'octubre, 52 càrregues policials, el Roger Espanyol ha perdut la visió d'un ull. L'ofensiva de l'aparell de l'estat espanyol afecta ja prop d'un miler de catalans, 938 persones, segons una xifra del mes d'abril. I en Jordi Passarudona, la Tamara, el Baltoni, Cladri d'Esplugues, l'Emma del CDR, els professors del Palau de la Seu, alcaldes, regidors, informàtics, bombers, mecànics, tuitàries, còmics... Fins i tot. Doncs sí, que al segle XXI, en un estat d'Europa hi hagi persones empresonades i a l'exili per les seves idees polítiques, no és normal. No podem normalitzar la situació, perquè res no serà normal fins que totes aquestes persones siguin a casa. I el país, de fet, tampoc no recuperarà la seva llibertat fins que els exiliats i els presos polítics no en recuperin la seva. Celebrem avui, doncs, aquesta diada solidària amb la idea de no permetre que el dia a dia ens faci oblidar que hi ha gent a la presó i a l'exili. Per això, encoratgem a tothom a seguir tossudament alçats. No passarem, avui no pararem de manifestar la nostra indignació i d'expressar el nostre desig de llibertat pels nostres companys presos des d'aquesta plaça de la Victòria i aquest escenari per on al llarg de tot el dia passaran moltes persones que amb la seva fortalesa empenyen cada dia amb la convicció que cal seguir lluitant cap a l'alliberament dels companys i companyes preses i de l'emancipació nacional de Catalunya. Que rebia
a Catalunya, ens ha semblat normal a Catalunya Nord de constituir aquest comitè per donar suport a la gent del sud, dels germans del sud, i també alertar l'estat francès, també recollir diners per la Caixa de Resistència. Es van fer moltes coses a través d'aquest comitè de solidaritat catalana i la Diada Solidària d'avui n'és l'exemple. I per això